Bé, aquí teniu el que vam presentar fa un temps, que és el kit de prevenció. Em dic Robert Bonet, tinc 22 anys, quasi 23, soc de Reus, nascut a Lleida, i fa 4 anys, vora 5, que estic al col·lectiu H2O, gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals del Camp de Tarragona. Bé, el col·lectiu H2O neix l'any 1998, aquí a Reus, un grup de 4 persones, bastant edat mitjana de 35-40 anys, amb el motiu de parlar sobre la seva orientació sexual, sobre l'homosexualitat i sobre les coses que els hi preocupaven. Es van reunint i comencen a trobar necessitats més grans, com a col·lectiu, veuen que existeix un problema real sobre l'homosexualitat al nostre entorn i necessiten fer més coses. Els vols del 2000 ja demanen al centre cívic i s'instal·len al centre cívic d'aquí del Carrilet de Reus. I allí començar, en teoria, sense res en ment, però sabent que existia un problema que és la visibilitat gai, lèsbica, bisexual i transsexual aquí al camp. La visibilitat és el fer visible el nostre sentiment tant sexual com d'afectivitat de dues persones del mateix sexe. Si tu vas pel carrer i vas amb la teva parella, doncs fer visibilitat seria agafar-te de la teva parella de la mà. Això potser a Barcelona te'n vas per la Rambla i és molt fàcil, però aquí a Reus tens, si més no, tota la gent que es gira almenys per comentar la jugada, com si diguéssim. Bé, ens trobem aquí al centre cívic, al Carrilet, que aquí és on ens reunim els joves USO d'H2O per poder treballar i elaborar tots els projectes que tenim entre mans. Un dels projectes, com ja sabeu, com ja es va presentar a la premsa l'any passat, va ser l'Espai Jove de Salut, que és el que ens dediquem més als joves. És un projecte de Luis Romero, que és el nostre agent de salut, que va presentar H2O com a punt de trobada dels joves on poguessin tenir informació de tot tipus, tant afectiva com sexual. Les preguntes que siguin, que tinguin, es puguin direccionar a un lloc, perquè hem trobat que aquí al Camp de Tarragona no hi havia cap lloc on els joves podien anar. I a part, sortim als instituts a fer xerrades informatives sobre temes d'ITS, de drogues, sobretot. Sempre hem treballat amb comissions de treball. Però fa l'any passat, un any i mig o així, vam donar compte que faltaven àrees on no es podia treballar directament sense formar un grup a part, i va néixer primer el grup de dones i després el grup de joves USO. Des de joves USO intentem tocar més els temes que ens influeixen els joves, perquè l'activisme gai, lesbià, bisexual i transsexual ha anat tirant molt cap a demanar el que s'ha aconseguit, els drets, el matrimoni, l'adopció, etc. I s'han centrat molt en temes més polítics, més de caire diplomàtic. I clar, ens hem vist que als joves ens faltava altres coses, altres tipus d'activitats que no es veien cobertes. Des de Joves USO busquem això, busquem crear activitats lúdiques, ens trobem en discoteques, anem al cinema, fem trobades. Una tarda, quan vaig fer 16 anys, un 16 de setembre, home, jo ja feia un parell d'anys que m'ho començava a pensar, però allò que no ho tenies molt clar, era molt difós tot i no sabies molt bé. Sempre la pregunta que és comú en molts casos és: veus un cos masculí, no saps si és que és enveja de tenir aquell cos o realment és que t'atrau aquell cos. I decideixes, jo vaig decidir provar-ho, i el mateix dia que ho vaig provar, el dia següent vaig agafar el meu pare i la meva mare i vaig dir: mira, me passa això, el meu pare va reaccionar bastant bé, la meva mare potser una mica més malament, però que els has de donar l'oportunitat que ho vagin païnt dia a dia, que ho veus com tu ho portes amb més normalitat, ells amb més normalitat ho porten. Amb un nen que se sentís estrany, raro, que se sentís discriminat en una escola, li diria que no es preocupi, que cadascú ha de ser com és, que ha de lluitar pels seus somnis i que, en definitiva, canviar la seva forma de ser no solucionarà el problema. Tot el contrari, el farà encara més gran, no se sentirà ell mateix, no tindrà força per lluitar
i que segurament trobarà algú que se senti com ell, compartirà la seva experiència, sobretot que no s'ho quedi per ell, que ho expliqui, que parli i que sigui lliure. Al final para la islamofobia. Pero eso se ha hecho eso. Queda pendiente, claro, queda pendiente. Este año pues podemos mirar nosotros. Por cierto, estamos hablando de algo de antes. Que a lo mejor para buscamos hacer alguna performance para este año, organizada por yo.